Barcelona ha acollit una nova edició de l'Smart City Expo, l'aparador de les noves tecnologies aplicades a la gestió eficient de les ciutats. Viladecans ha estat un dels expositors en aquesta edició, presentant els seus esforços per estalviar energia mitjançant solucions tecnològiques. La gestió de les dades de la forma més eficient ha estat un dels eixos d'aquesta edició de la Fira de Ciutats Intel·ligents. Garantir la sostenibilitat econòmica, mediambiental i humana és el repte a què s'enfronten les ciutats que cada cop són més grans, consumeixen més energia i són les responsables de l'emissió de la major part dels gasos d'efecte hivernacle. Per aconseguir aquest objectiu, empreses i institucions han presentat les seves innovacions, com ara camions de recollida d'escombraries que consumeixen menys i redueixen l'emissió de CO2, drons dotats de càmeres amb seguiment facial, dispositius per controlar l'estacionament a la zona blava i altres aplicacions pràctiques de la tecnologia que aviat veurem als carrers de les nostres ciutats.